Senyor Màrius Serra, jo sé que ha vingut a parlar del seu llibre, que és L'Orgia Verbal, un llibre d'entrevistes amb Biel Barnils, publicat recentment per l'Edicions Daum, però jo voldria començar parlant de Valeri Artís-Gener, perquè jo sé que vostè n'és admirador i jo també. Absolutament. La Valeri Artís-Gener, en Tísner, com li agradava que l'anomenessin, va ser un referent per molts aspectes, no només pels mots encreuats i no només per portar l'ull tapat, com tots el recordem, sinó per la seva actitud i la seva capacitat, diguem, de fer de la llengua una festa. Vostè explica que quan va tornar va haver de surar, per dir-ho d'alguna manera. I tant. Jo recordo que el Ramon Barnils explicava haver-se emocionat i fins i haver vessat una llàgrima en veure que al Teleexpress aquell senyor que estava fent peus de foto i maquetant era la Valeri Artís-Gener, de fet, el Tísner d'abans de la guerra, del qual ell tenia referència. Té unes memòries, 3 volums de memòries publicat a Pòrtic el 30, que són esplèndides, a més amb un català polit que jo crec que s'està perdent. El Tísner tenia la virtut de parlar com escrivia, amb una correcció, diguem, pulquèrrima, en el sentit de molt pulcre, però alhora era sempre viu, tenia una llengua gasosa, que captava l'atenció de tothom. Per això les seves memòries, jo crec que, a banda de com a novel·lista, que jo el reivindico, també Paraules d'Opo Tonal Vell o les dues funcions del circ, les seves memòries són el viure i veure, és una mica el seu esperit, el seu estil. Escolti'm, ara sí que parlarem de vostè. Vostè no va néixer l'1 de maig, o sí? Aquest era el primer embolic, diguem, el meu DNI... La seva vida ha estat a successius embolics. Bé, el meu DNI, entre altres petites inexactituds, diu que vaig néixer l'1 de maig del 63 i, en realitat, jo sempre he sentit a dir a casa que, bé, havies nascut el dia abans, però et vam matricular tard, i fins i tot havia arribat a sentir a dir vas néixer el 31 d'abril, quan tothom sap que l'abril té 30 dies només, de manera que mai no m'han pogut fer una carta astral. Vostè va sortir lletraferit, malgrat que a casa seva, de fet, em sembla que parla que té més 8.000 llibres a la seva biblioteca, a casa seva no eren pas lletraferits, no apuntaven els llibres. A casa jo no en vaig tenir de llibres, tenia el referent de mon oncle, que sí que en vaig heretar alguns de llibres, el germà de ma mare, que es va fer monjo cartoixà després d'haver fet la guerra com en el bàndol dels rojos. Ho explica el llibre, sí. Però jo a casa vaig introduir els primers llibres, sí. També és un admirador de James Joyce. Aquí ve la fal·lera per l'anglès? La fal·lera per l'anglès em va venir de la música, primer de tot de la seva època rock, no? Que també l'explica. Cultura rockera, sí. I per voler entendre aquelles lletres i per anar-hi entrant a la carrera, perquè jo vaig cursar filologia anglesa, finalment, Joyce va ser un descobriment d'aquells de caure del cavall. I quina és la millor obra de Joyce, segons vostè? A veure, això és molt relatiu per mi al Portrait, per mi el retrat de l'artista adolescent, no l'Ulisses. Humilment coincideixo amb vostè. No l'Ulisses. Ara bé, esclar, l'Ulisses té una magnitud i va tenir una conseqüència després amb les altres novel·les que és notabilíssima, però jo em quedo amb el Portrait. Deixi'm llegir-li una frase del seu llibre. Jo sempre havia estat molt reticent amb el fet de tenir fills. Sí, certament, jo tenia molt poca... No poques ganes, però en tot cas jo formava part d'un grup de lectors del Vilamatas, un altre dels meus autors, diguem, favorits d'una època, que té un llibre que es diu Hijos sin hijos, i jo creia que sempre em formaria part d'això. Però bé, després la biografia, la biologia i una mica la vida em va portar a passar a l'altre bàndol i n'estic content. Vilamatas també té altres obres molt bones, no? Suicidios ejemplares, Batterby... Vostè l'hagués convidat a Frankfurt? Si vostè hagués estat conseller de Cultura? La primera premissa és que jo mai no seria conseller de Cultura de cap país, tampoc del meu, que és Catalunya. Això és la primera, perquè no tinc cap mena de vocació de gestió. En segon lloc, les literatures no són nacionals, són basades en llengua. Tot el que sigui crear un marc, diguem, superposar un marc que no tingui a veure amb la llengua, a mi em sembla artificial. En aquest sentit, jo crec que el Vilamatas s'inscriu en la tradició de la llengua castellana i allà figura que es va convidar la cultura catalana. Per mi Vilamatas sí que és cultura catalana, però és evident que no és literatura catalana. Amb això et dic el que jo hauria fet, però no em puc posar en la pell d'un polític
gestor perquè no en tinc cap mena de vocació. Els acaba de donar un disgust als txecs, perquè Kafka és literatura i cultura alemanya, doncs, no? Naturalment, no. És literatura alemanya, però és cultura txeca, també. Sí, és a dir, no, però per mi això hi ha una cosa... És molt complicat, però hi ha una manera molt senzilla, i és anar, diguem, al funcionament de les coses. Anem als contractes. Els contractes d'edició, fonamentalment, quan tu vens els drets d'una novel·la teva, els vens a una llengua. Després s'hi superposa la territorialitat, no? Però en primer terme hi ha d'haver l'ofici d'un traductor, que és per mi molt respectable. Si hi ha una llengua diferent, per mi això és un altre territori. La cultura és una cosa més àmplia i per mi, òbviament, Kafka pot ser cultura europea, cultura txeca, cultura alemanya, però no és literatura txeca perquè no està escrit en txec. Em sembla una obvietat. Deixi'm fer-li una altra pregunta, que ens allunyem una mica del seu llibre. Vostè li hagués donat el Premi Nobel de Literatura a Vargas Llosa? I tant. Jo tan modestament també, I tant. Malgrat el que pensa. No, jo sóc un gran admirador de l'obra literària de Vargas Llosa. He de dir que m'acabo de llegir justament ara aquesta darrera novel·la, diguem, El sueño del Celta, i m'ha fallat una mica, diguem, no totes les novel·les m'entusiasmen. Aquesta crec que està massa llestada per la documentació, és a dir, s'ha enamorat tant del personatge, curiosament un nacionalista irlandès, que és una d'aquelles coses, no? Que després la documentació fa que estigui entre el reportatge, biografia, i no acabi potser d'agafar la volada d'algunes de les novel·les. Però, sens dubte, jo li hauria donat fa dècades el Premi Nobel. Una altra cosa és que després ell tingui un discurs polític o una fixació en aquest tema sobre el qual podem discrepar, però una cosa no treu l'altra. Jo li hauria donat el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a Josep Pla, evidentment, també. De fet, Vargas Llosa, a mi personalment té una obra que m'agrada molt, tot i que no és de les seves més reconegudes, que és Tia Julia i l'escribidor, on explica ell també tota la relació amb la seva dona, no? Sí, i amb el món aquest de la ràdio, aquell guionista que comença a barrejar guions, i Conversación a la catedral, i bueno, tot, en general, un percentatge elevadíssim de la seva obra és de primer nivell. Vam ser ingrats? Vam ser, no, perquè nosaltres no hi érem, amb Josep Pla. Bé, diguem que Josep Pla va ser víctima, en no rebre el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, d'aquesta barreja que s'acostuma a fer entre cultura i política. Llavors va ser víctima del seu context i del seu temps, no? Nosaltres dir que vam ser ingrats o no, o autoatorgar-nos, diguem, la representativitat dels que llavors van decidir allò, crec que està fora de lloc, però ho he volgut posar com a exemple de contrapès. És un exemple ben frapant, no? Sí, que una cosa no treu l'altra, és a dir, jo hi ha autors als quals admiro literàriament i, en canvi, hi puc discrepar frontalment des d'una òptica de discurs polític, no? I d'altres autors dels quals ni tan sols sé quin discurs polític tenen, i tant me fot, no? Vull dir que són coses una mica diferents que de vegades es barregen, i quan es barregen és quan se surt de polleguera. De fet, Celine o Hamsun eren nazis acabats i, en canvi, escrivien molt bé, no? Clar. Deixi'm llegir una altra frase tornant al seu llibre. Canvio de lectors seduïts que seguiran allò que escrigui per 1000 llibres venuts a l'estanteria sense ser llegits. I tant. Jo penso que, a veure, aquí hi ha un discurs una mica maniqueu de vegades entre la comercialitat i la puresa. Jo intento de fugir d'aquests dos pols. Jo intento seduir lectors. Jo sí que escric de cara al lector, però a mi el que m'interessen són els lectors, no els compradors de llibres. I de vegades són categories diferents. Ara ja veurem, amb el canvi a l'era digital, si una cosa anirà associada a l'altra o diguem, hi haurà com dos circuits. I jo vull ser llegit, jo vull capturar la voluntat de tots els lectors i quan acabo un paràgraf penso que vulguin seguir el següent. Això no en tinc cap dubte. Ara tindrà una gran pila de llibres que són regalats per quedar bé, perquè tenen l'etiqueta d'un premi, perquè hi ha un prestigi estrany, tot i que després no siguin llegits. A mi no m'aporta res. Bueno, el calés, el compte corrent, però entén-me, ja ens guanyem la vida. Ja que llegim, o ja que parla de l'època digital, com llegeix els diaris? Per internet o en paper? Encara en llegeixo una part en paper, però cada cop més m'hi connecto. Per curiositat. No tinc iPad, però jo crec que d'aquí 2 dies en tindré i me'ls llegiré tal com faig ara esmorzant, ja prescindint del paper amb l'iPad, no? Però per pantalla llegeixo molt. Ho dic perquè el seu entrevistador Biel Barnils confessa que fa temps que ja només llegeix els diaris per internet. És més jove que jo. Escolti'm, hi ha societat civil a Catalunya o no n'hi ha? Sí, jo crec que també s'ha mitificat molt, O sigui, gairebé se n'ha fet una SA de la SC, aquesta. La societat civil catalana s'ha esfondrat.
Bé. Plana 98. Sí. Digui, no el volia tallar. Continuo dient que n'hi ha, però sí que s'ha esfondrat en el sentit que que molts dels que la componien han passat a les institucions. Això és el que volia dir. És a dir, la substitució que feia certes institucions de la societat civil s'ha funcionaritzat. Això és el que ho ha esfondrat. Hi ha una anècdota molt divertida que vostè explica, que vostè va donar suport a la plataforma aquella de cara al president, el 2003, que després, al cap d'uns mesos, es troba un dels membres que també li havia donat suport, en aquest cas el Vidal, Sí, senyor. i li diu que vostè és l'únic signant que encara no té càrrec. Sí, allò... Bé, em va sorprendre, em va demostrar que sóc un ingenu polític, diguem, en l'àmbit de la política, que no tinc cap mena d'ambició de càrrec, cosa que jo ja sabia, però també em va semblar il·lustratiu d'una manera de fer que allunya molt la ciutadania compromesa amb el seu entorn de la partitocràcia. No sé si queden malament també els intel·lectuals, no? Home, jo penso que l'intel·lectual, com a categoria tal com està, diguem, estructurada des de fa un segle, és un ésser condemnat a viure de la subvenció. I això A Catalunya, arreu? Home, en els àmbits, diguem, com més gran és l'àmbit, més gran és la subvenció. Per tant, l'Instituto Cervantes té més intel·lectuals en nòmina que no l'Institut Ramon Llull, per entendre'ns, Això és inevitable. I a mi em sembla que és un problema de model perquè l'intel·lectual que exerceix de mandarí no té capacitat productiva i com que no la té necessita recolzament. Una altra cosa és la gent que treballa, i no dic que els intel·lectuals no treballin, però sí que els que regeixen les institucions, algunes d'elles parapúbliques, que és un adjectiu andorrà magnífic, que explica com és el país d'Andorra, és un país parapúblic, és a dir, alguna cosa que funciona amb criteris de la privacitat, però sota un paraigües públic. Els intel·lectuals són bastant parapúblics, i en aquest sentit són poc independents. La veritat és que no volia fer una entrevista parlant ni de les seves obres literàries, no sé si li dol, ni parlant d'alguna experiència personal que recentment l'ha colpit o ens ha colpit a tots, no? Però sí que li voldria llegir una frase, no? Darrere la cadira de rodes del meu fill he trobat el meu lloc al món. Per això, ara que l'he perdut, estic estrany. Sí, absolutament. L'experiència de viure, de conviure, en el meu cas, durant 10 anys, amb un fill que no progressa adequadament, un fill altament dependent, diguem, és molt intensa, des d'una perspectiva sempre enriquidora, te'n parlaré, et situa molt bé, relativitza moltes de les coses que probablement abans veies des d'un altre punt de vista, i en aquest sentit m'ha estat molt, molt enriquidor. Ara, des de ja fa un any i mig que ens falta, i en certa mesura, per dir-ho ras i curt, tot és molt més fàcil. Quina merda. Català light o català heavy? Ho dic perquè parla plana 145, cachondo brutal. No sé si això cachondo és massa... Sí, no seria gens heavy, Cachondo ja seria una transgressió i un barbarisme, clarament. A veure, jo crec que per fortuna es va superar una dicotomia que també responia a criteris polítics, només cal veure la deriva d'alguns dels membres del grup del Barco, no? La deriva política, em refereixo, i per tant no només s'estava discutint de llengua en aquell moment. Per fortuna, els professionals que s'hi han mantingut treballant han arribat a espais de consens, jo et diria català light, català heavy, català eficaç en cada registre, i per tant els mitjans de comunicació són des de l'oralitat transcrita que representa internet i des dels diaris, que és un registre ja, diguem, un pèl més elevat, una prova del cotó constant per desmuntar cert tòpic de purisme o certs purismes, no? Hi ha molts exemples de professionals, i te'n podria dir noms, l'Albert Plano Alart, el Magí Camps, el Ricard Fiter, que són gent que s'ha format i ens ha conformat molts criteris gràcies al seu treball en els mitjans cada dia. Aquesta gent, per mi, són tan importants, i jo crec que això ja va sent reconegut com qualsevol dels membres de l'Institut d'Estudis Catalans, no? Català light, català heavy, català, i
després registra en funció I de cada TV3 o situació. alguns programes de TV3, penso en el Polònia, no maltracta a vegades el català, per exemple, aquell famós «Que cabron!», si haguessin allò instal·lat al Carruc, Sí. potser haguessin... Sí, és de mal dir. Aquest debat jo recordo que va sortir quan algú tan poc suspecte, diguéssim, d'espanyolisme com el Joel Joan muntava els plats bruts i començaven a utilitzar un llenguatge molt embastardit, diguem, molt ple de castellanismes, no? També en l'època Buenafuente es parlava quan, si en comptes de crear el... Jo recordo el president Pujol, També, discutint sí, amb mi s'hi va picar el d'això, d'això, per què el gilipolles? Em podíem dir el carallot, ell defensava. O jo vaig dir, i el torracollons? Però això ja li va semblar una mica massa gruixut. Gran expressió. Ja dir, no, bé, carallot, bé, tenia raó. Ara bé, jo crec que la llibertat del creador, del guionista en aquest cas, quan parlem de ficció, ha de primar, ha d'estar per al damunt, perquè després ja veurem la crítica, que som tots, l'espectador, i acabarem jutjant això. Una altra cosa és el nivell estàndard. És a dir, és totalment intolerable que professionals de la locució o bé professionals experts en algun tema tinguin el nivell de català que exhibeixen en ràdios i televisions, com a mínim públiques, no? Aquí sí que hi ha un maltractament deliberat o un menysteniment del que hauria de ser la seva eina de treball. En aquest sentit, podríem ser una mica més curosos tots. Què n'espera del conseller de Cultura, Ferran Mascarell? Ho dic perquè llegia l'altre dia una entrevista a l'Ignasi Aragall i la Laura Serra, al diari Ara, i acabava així. Era una pregunta, A veure si ens fa feliços. La seva arribada ha generat molta expectativa. Sí, jo penso que és una bona tria. Jo no tinc cap dubte que és una bona tria, entre altres coses perquè no és una tria nova. No va tenir prou temps per desenvolupar des de la Generalitat en el seu moment l'expectativa que havia generat, però sí que feia anys que feia una política cultural determinada. Jo crec, i em crec els que diuen que el Ferran Mascarell és l'home de la cultura en aquest govern. Jo no em sento tan cofoi com per dir la cultura és això i jo en formo part i per tant aquest és dels meus, però sí que reconec que és una persona que forma part del món que ara dirigeix. Això sol ja el fa diferent d'alguns antics consellers de Cultura i bé, en tot cas, jo crec que manté una línia molt semblant a la d'Entreserres. De fet, la continuïtat vindrà donada més per elements exteriors, sobretot pressupostaris, que no pas per el tarannà o la manera d'entendre el fet cultural que puguin tenir l'un i l'altre, no? Són els tres últims consellers. Per tant, jo avui diria que el Ferran Mascarell és ex-conseller. Sí, si és continuïtat respecte al conseller Tresserres, sembla una mica com si la frontera ideològica entre dretes i esquerres hagi desaparegut, almenys en el terreny cultural. La frontera ideològica entre De fet, el senyor Mascarell encara diu que és socialdemòcrata. Sí, entre un cert tipus de liberalisme i la socialdemocràcia, en el que és diguem, la gestió cultural és molt petita. En altres, jo crec que si es veu en alguna cosa és en l'aplicació de polítiques socials, més que no, ni tan sols el conseller d'Economia no varia gaire. Aquesta centralitat jo crec que cada cop vol dir una franja de variació molt, molt mínima, molt mínima. Altra cosa són factors concrets, específics, Vostè em preguntava al principi per Frankfurt i el senyor Mascarell segurament hauria actuat diferent de com va actuar el senyor Tresserres amb algun punt en concret i que podria generar fricció i que probablement seria més anecdòtic que no de fons, però per la resta no hi ha una gran diferència. Acabo amb una última referència al seu llibre. Que bons eren aquells llibres de Selecta de tapa dura, Home, aquella col·lecció de Selecta, jo recordo els anecdotaris, perquè hi havia més d'un del Francesc Pujols, llibres meravellosos, de butxaca, resistents, i per mi també van representar una certa línia de continuïtat quan els vaig trobar a casa de gent gran i veia que eren llibres d'abans de la guerra, diguem, no? Eren llibres pensats per resistir el pas del temps. D'acord, moltes gràcies.